Bueno, em dic Rubén Martínez Sánchez. Vora un any vaig iniciar un petit projecte personal que volia enfocar una empresa de formacions de cocteleria. Llavors, arrel de les redes socials vaig conèixer aquest curs en aquesta entitat i bueno, la veritat és que estic molt content perquè he pogut detectar molts errors que cometia, coses a canviar i coses que no sabia. He après un munt, ho estic donant en pràctica ara mateix i la veritat és que estic molt, molt content.